Vull començar fent un agraïment, evidentment, a Irene Prades, la directora de la biblioteca, a tota l'organització i, en especial, ho he de dir, a Quim per haver pensat en mi ara i diferents vegades. M'emociono per moltes coses, però ara és igual, és que estar aquí avui, en fi. També he d'agrair una persona del públic, que és Manel Oller, que és responsable en primera instància que estigui aquí. Jo, que ha passat també Verónica Hernández la setmana passada, Marina Pallàs, crec Joan Todó també exalumne de Manel Oller. Per tant, som uns quants que hem vingut aquí i si coneixem probablement l'obra de Vergés és gràcies a ell. Una persona que ahir en parlàvem, que pel seu entusiasme, per la seva capacitat de persuasió, per la seva generositat, va donar a conèixer el Vergés, sobretot l'ombra rogenca, d'era jove. Jo vinc a dir una mica que si no haguéssim passat unes determinades coses, potser el Vergés poeta, com diu ell, hauria llançat lo barret al foc. No ho sé, és una hipòtesi. Aquí cadascú té la teoria, ja ho hem vist, Todó, Abrams, ara vinc jo, i jo tinc una altra teoria que se m'ha acudit ara, però que potser... De fet, se'm va acudir ahir, parlant ell, que potser si Manel Oller no hagués parlat com parlava de l'ombra, molts de nosaltres tampoc hauríem estat aquí i l'ombra potser no seria, l'ombra rogenca vull dir, no seria el que és, no? El referent cultural, cívic, literari, en definitiva, que és. En fi, a banda, hi ha una cosa, que sóc l'últim a parlar, i això és una responsabilitat enorme, perquè s'han dit tantes coses que ara jo podria vessar-la, no?, a l'últim moment, intentarem que no. Intentaré també no repetir massa coses, perquè, com dic, són 4 dies de molta intensitat. I, per tant, intentaré no repetir. Primer de tot, he de justificar, suposo, el títol de la conferència. Un títol una mica vague, ja m'anava bé, ho he de confessar, que és això de Gerard Vergés, o Vergés, més lacònicament, a la Cruïlla. Certament és un títol vague, aquí s'hi podrien posar tantes coses, i a mi anava bé, dic, perquè quan se'm va proposar, instintivament sí que tenia clara una cosa, i va dringar i va sonar la cosa de la paraula cruïlla. Cruïlla és una paraula que a mi em sembla molt bonica, que m'evoca altres paraules que també són molt boniques. Per exemple, un preciós forcall, una paraula que potser no es diu massa. Croera o cruera, que és bastant sinònim i que dona nom a un carrer d'aquí a la vora, que crec que és un dels carrers més bonics de Tortosa. Cruïlla és una paraula que em genera tot de pensaments, tot de coses. Per exemple, i sobretot, i per això la vaig triar, m'evoca l'obra i la figura de Gerard Vergés. I alhora també m'evoca un paisatge. No és casualitat, el títol en aquest sentit. El paisatge que acull l'obra de Vergés, que és com dir d'una altra manera que és pensar en Vergés, no? Per tant, Cruïlla, una paraula que s'associa molt fàcilment a Tortosa, a Terres de l'Ebre, diòcesi de Tortosa. I ara no ho dic per la cosa episcopal, que és l'origen, però vull dir, la diòcesi entesa com un territori d'aiguabarreig, de barreja, de confluència, un territori ampli que ha quedat desdibuixat, però en fi, un espai històric, geogràfic, literari. Perquè, a més, una cruïlla no és una frontera. La cruïlla és aiguabarreig, ho acabo de dir, és porosa, és maleable, és síntesi, paraula important, per cert. Frontera i contrasta. La frontera és exclusió, és tancament, és impermeabilitat. Per tant, una cruïlla no és una frontera i a l'obra de Vergés s'ha anat veient no hi ha fronteres, sinó que hi ha, si de cas, cruïlles. Però ni això és original, és a dir, la cruïlla associada a Vergés, no sé si exactament així, però segur que sí. Però sí, la cosa dual, la cosa de mescla, és recurrent en Vergés, no?, a l'hora de parlar-ne, vull dir. Perquè permet, crec, parlar de Vergés, apropar-nos-hi, etc., des d'un angle molt ampli, un ampli espectre, i és fàcil anar-hi posant coses. És un calaix que s'hi poden anar posant coses molt fàcilment. Hi ha una línia, es van traçant puntets. Al final, una línia no és sinó la successió de punts. Jo crec que la idea de la cruïlla en Vergés i de tots un seguit de punts i de coses van traçant la línia. I això era el que a mi m'interessava, el dibuix, la circunferència. Coses que s'han dit de Vergés, la cosa, jo dic cruïlla, però se n'ha dit dualitat, se n'ha dit moltes coses, S'ha dit que era clàssic i modern, podríem dir,
aixecant la cella, si voleu, postmodern, poeta assagista, prosista, digueu-ne com vulgueu, local i universal, erudit, però jo diria gairebé una figura pop. Hi ha botelles de vi que tenen una etiqueta en versos d'ell. Això, si no és pop, ja m'explicareu què és. Líric i narratiu, èpic, casolà, home de ciències i de lletres, apol·lini i dionisíac, autor dels rigorosos sonets de Lliri entre cards i de les tirades de vers lliure, sobretot cap al final de la carrera. El ritme reposat dels llibres, aquells llibres de poemes que es fan a foc lent, i avui crec que en verem un exemple, i també el vergés ràpid, el vergés elèctric dels articles del diari Avui, que s'han de fer ràpid. Autor, però també glossador, Ròmul i Rem. Aristotèlic, l'art imita la natura, però també wildià d'Oscar Wilde, sé que sona estrany, però ve d'Oscar Wilde. La natura imita l'art. I la llista podria ser molt llarga. Podríem haver fet unes jornades només dient epítets duals, però no m'allargo. Una frase que, per cert, és molt vergesiana. No m'allargo. Alerta, però, perquè oposades, les dualitats generen un dibuix que enganya. Són simplificacions útils, però dibuixen les dualitats que no ho són. Perquè ja ho hem dit, és síntesi, és poliedre, molt Vergés. Vergés sempre deia que l'home és poliedre i això estava dient. Va assenyalar Josep Vallverdú del Premi Josep Vallverdú del 1990 que guanya Gerard Vergés, cita en aquell opuscle que es va publicar l'any 1997, l'escriptor del mes, diu a Josep Vallverdú unes paraules que em semblen molt pertinents i que volen fer de tancament de la cosa introductòria, no? Diu, cito textualment, diu Vallverdú, en el cas de Vergés, la contraposició, desavinença o mútua i lamentable exclusió entre les dues cultures, la ciència i les humanitats, això ho afegeixo, que denunciava britànicament escandalitzat Charles Percy Snow, no existeix ni ganes. Vergés viu intensament les lletres, com la creació que han de ser, i s'aplica, quan convé, a les parcel·les científiques del quotidià. Centenars d'exemples, precisament en aquesta professió, han enriquit panorames humans, més enllà d'anecdòtiques rebotigues. Paraula no casual. Sembla com si tanqués amb un paravent, separant només lleument però no enfrontant aquells dos mons que d'altres troben inconciliables. El secret, i ell em perdonarà, la possible simplificació, deu reure en una capacitat de síntesi, i ja està, ja hem arribat, donant al mot una connotació superior a la dennotació que arrenca de l'etimologia. Fora la capacitat de síntesi des d'un àmbit que no és únicament cerebral, ans també sensitiu, vibràtil, i al seu torn creador. Fa l'efecte que l'arma decisiva de Gerard Vergés sigui el potencial estètic, l'aproximació a tot des de la bullida de les seves harmonies més íntimes i de la irrenunciable categoria d'escriptor. Com veieu, és un text molt bo. I ara, per rebaixar una mica la cosa densa, a mi fent tot això se'm va acudir, jugant a fer coses, no? Que això del dualisme, segurament Vergés, no? I del maniqueisme, que és la versió extrema del dualisme, segur que n'hauria tingut alguna cosa a dir. I ara parodiant Vergés a 13 biografies i parodiant el Joan Todó, que parodia a Vergés, jo parodio la línia, soc el tercer de la llista, i aleshores els parodio els dos davant meu, i la paròdia la dic en el sentit que ara podríem fer una captatio, i l'estic fent, un exordi, i ara els podríem oferir uns exemples, ara que ja fa uns minuts que m'escolten. Ara citaríem un llarguíssim paràgraf, si pot ser mig en llatí, d'Agustí d'Hipona. L'Agustí d'Hipona, que surt a l'ombra, per exemple. I ens convenceríem de la necessitat de lluitar contra el fal·laç maniqueisme. És un paràgraf que, per fer-lo passador, s'alpebraríem amb una procacitat, alguna contalla digressiva, per exemple, sobre el sant, sobre Sant Agustí. I aquí podríem anar a buscar una segona font, per exemple, Sant Vicent Ferrer. Sant Vicent Ferrer explica, segurament és apòcrif, com tantes coses, però és igual, Sant Vicent Ferrer explica que el bisbe d'Hipona, Agustí, guardava una anca d'un capó durant un any i que el dia que la va necessitar, Déu gràcies, la van ressuscitar, la
no el capó, sinó l'anca, i estava fresca com el primer dia. I aleshores recordaríem que Sant Vicent Ferrer, a l'època de la cèlebre disputa de Tortosa contra els jueus, va obrar l'escandalós i escabrós miracle de Morella, en què van posar a la pobra cassola una pobra criatura esquarterada i que Sant Vicent, que era molt savi i era sant, ho va percebre i el va treure i el va ressuscitar. I encara parodiant Vergés podríem afegir una nova capa, que és Joan Fuster, que va dedicar algunes de les pàgines més delicioses, segurament és un adjectiu també molt vergesià, algunes de les seues pàgines més cèlebres, delicioses, a Sant Vicent, no? Va començar, de fet, parlant de Sant Vicent. I que un altre poeta valencià, estimat per ell, l'Estellers, que li deia ell, també va començar fent uns poemes en honor de Sant Vicent. Però Vergés diria, alerta, perquè Sant Vicent, al compromís de Casp, va votar Ferran d'Antequera, i la resta és història. I diríem ara, citant directament Vergés, allò de l'ombra rosenca de la lloba que diu: parlava Sant Vicent Ferrer als beocis, escollit auditori d'ignorants d'una nova bandera amb franja blava. I ara aquí tancaria la cosa paròdica, sí? Dèiem, era l'inici, de la cruïlla vergesiana. De cruïlles en Vergés ho hem vist que n'hi pot haver potencialment tantíssimes. Jo n'he triat una de molt i molt i molt i molt concreta. I em perdonaran, perquè és exactament un dia en concret. Una cosa que pot sorprendre. La cosa, però, és que quan jo investigava em van caure les mans. Em van caure les mans, les vaig anar a buscar, però em van caure les mans en format PDF uns papers que m'ho van destarotar. I aleshores, per això li deia a la Irene, a la introducció, que si podia no llegir el que havia enviat a l'agost, millor, perquè és que no s'assemblarà al que jo pensava que volia dir. En fi, el que vull dir és que hi ha una cruïlla molt important en Vergés, que és la que intentaré exposar a continuació, però n'hi ha moltes. Aleshores, com que n'hi ha una que també em sembla important, però que no és el nucli també l'esmentaré. L'any 1987, Vergés fa el primer article del diari Avui. Un article es diu L'estàndard occidental. Molts d'aquí crec que potser vau viure el que va comportar. Això vol dir, Vergés, diguem-ne que es queixa o posa objeccions al llibre de Joan Beltrán. El títol és, no em voldria equivocar, L'estàndard occidental, una proposta sobre l'estàndard català a les terres del darrer tram de l'Ebre. És un títol llarg, per tant, més val això. Dic que Vergés va començar aquell 1987 fent una petita objecció al model de llengua que, si més no, un autor, un lingüista com Beltrán estava proposant. I això, a mi, clar, hi ha la cruïlla del Vergés de quina llengua... Molt bé, he triat la llengua, que és el català, m'hi he decidit, però quin model de català? És una qüestió que no tenien resolts pràcticament la majoria d'escriptors. Hi ha una frase de Joan Fuster, i torno, perquè és que és inevitable, diu, s'escriu com hi ha la tradició d'escriure. Evidentment, quins models eren els que li interessaven a Vergés? Uns models que s'escrivien en una determinada llengua. Una determinada llengua que, per anar ràpid, malament, simplificant, direm fabriana estàndard, sí? En fi, Vergés, com la resta de companys de lleva, d'altra banda, com Zoraida Burgos, com Jesús Massip, com Manolo Pérez Bonfill, trien un model fabrià. La cosa és opinable, com tot, però en tot cas m'interessa per la cosa de la cruïlla. Ell s'ha de posicionar, es posiciona. Això després ell ho matisa perquè no necessàriament, no hi ha d'haver una raó, una causa-conseqüència, però se li va criticar, això va generar una polèmica a l'Ebre Informes, molt viva, els mestres hi van opinar, cadascú, la gent de cultura, diguem-ne, que també es va haver de posicionar. Manolo Pérez Bonfill, per cert, no estava d'acord en Vergés en això, i ho expressa a l'Ebre Informes. En tot cas, si ells van optar a la cruïlla, que dèiem, per Fabra, per dir-ho simplificant moltíssim, era perquè pesava més la unitat de la llengua, que era una preocupació que a ells això els obsessionava. Perquè hi havia una pressió interna, o un risc intern que era el de la fragmentació dialectal excessiva, però també hi havia les pressions externes. El secessionisme lingüístic, hi ha molts articles d'alguns dels que es van recollir al llibre que va impulsar Quim, que es parla d'això, no? Dels perills del secessionisme, del bolaverisme. En fi, si dic això també, la reacció, suposo, que tindrà més tard Vergés o en part, és perquè, per exemple, alguns escriptors més joves
per exemple, el Verd Roig, li va criticar durament la posició del fabrisme, o diguem-ne com vulguem. En tot cas, també s'han de citar unes paraules molt interessants, que també cita el Verd Roig, curiosament, de Vergés que sintetitzen l'evolució quant a això. No m'allargo perquè no és ben bé el punt, però és que em semblava extremament interessant. Diu Vergés el 1990 en una trobada d'escriptors sobre creació literària. Diu, davant d'aquesta seguretat dels francesos, el català se'ns mostra com una llengua vacil·lant, sense autoritat i acomplexada. No faig demagògia, tot i que parlo des del meu dialecte occidental. Sempre evasivament considerat. I no obstant això, o potser per això, un ja comença a empodegar-se, una paraula que no sortia al Fabra, ara no ho sé, i a sentir-se vexat per tanta marginació. És clar que no parlo de morfologia ni de sintaxi ni de conjugacions verbals, cosa que ell mai va, diguem-ne, practicar la cosa occidental quant a això, Diu, veuran, no havia estat... aviam, aquí, que accepta un pro de la tan necessària unitat de la llengua, exacte. Diu, m'estic referint al lèxic. Veuran, no havia estat tan innocent fins ara que, quan un mot del meu parlar tortosí al diccionari Fabra no el recollia, optava per una sinonímia acadèmica. Però això, perdonin, s'ha acabat. Penso sincerament que entre tots estem empobrint l'idioma, escapçant la llengua, esllemenant la pròpia expressió. Si una paraula és de bon llinatge i invoco i defenso el dret a l'error, l'hem d'utilitzar. Les 1.768 planes del diccionari Fabra s'haurien de duplicar. En fi, ell després fa un glossari, un vocabulari del vocabulari mariner, acabava de fer barques i fogons, per tant ho tenia fresc, i proposa tot de paraules del món mariner, i és esplèndid perquè ell sempre diu, no sóc lingüista ni filòleg, però, i aquí entra a discutir, o entra en joc Coromines, Fabra, l'Alcover Moll, etc. En fi, era una cruïlla que em semblava inexcusable o en el seu moment m'havia plantejat de tirar també per aquí, no és la que vull exposar, però en fi, necessitava un preàmbul també per justificar la cosa de la cruïlla. Ara sí, entro més en la cosa. Unes altres paraules de Vergés, perquè s'han de citar, òbviament, i que em serviran d'introducció, és quan ell, en un article molt important, que de fet és la base de tot, que em va enviar Irene, parlaven de PDFs, un dels PDFs caiguts al cel és perquè això no es troba... Això a la Biblioteca de Catalunya no ho tenen. Curiosament, no vull dir res, vull dir moltes coses, però no vull d'allò. El que vull dir és que això és un article molt interessant, que s'ha citat poc, i explica que es diu... l'article es diu Itinerari de l'ombra rogenca de la lloba. Sí? Que es vegi l'escut, bé, de la biblioteca, i aquí explica moltes coses. I a mi em servirà de fil conductor. Diu Vergés, en novell, perquè m'interessava la imatge, no tant que sortís en pantalla. Diu, L'ombra rogenca de la lloba, 1982, és el meu primer llibre de versos. Després d'un llarg silenci de gairebé 25 anys. 25 anys en els quals no escric ni una ratlla, exactament per dos motius. A, perquè em consagro en cos i ànima a la meva professió, i B, perquè la llengua en la qual llavors jo m'expressava no era pas la meva. Això de meva, Vergés sempre va escriure meva. Aquesta segona raó sovint em neguitejava. Algun cop vaig intentar el poema, però no me'n sortia. Com diu el Petrarca, 100 vegades vaig començar a escriure versos, però la ploma i la mà i la ment foren vençudes al primer assalt. Això a mi també em va generar la idea que va exposar Verònica Hernández de la fragilitat, de la inseguretat, del dubte, del punt de la llengua, ja n'hem parlat i no m'hi referiré més per no allargar-me, però l'altre punt, però sí que el vull posar en relació a la llengua, dic, en la trajectòria de Vergés. Perquè al final, sobre la llengua encara, una tria de llengua, sobretot quan és la que has après a l'escola, i no és la que has escrit, sempre et posa en una situació d'inestabilitat i de fragilitat, en el sentit que t'has d'apropiar dels models per imitar-los o subvertir-los, cosa que fa Vergés indistintament, això és igual. Són situacions de cruïlla, i d'aquí va la cosa, sí? Parlava... Bé, la foto aquesta... Bé, això em serveix per il·lustrar el que deia justament ara, La trajectòria de Vergés, que, com ell diu tantes vegades, comença en castellà, comença de molt jove, 20 anys, Corazón en acecho, llibre de poemes, que després va rebutjar com l'obra
si més no poètica en castellà. Eh, sobre això, eh, m'agradaria dir que hi ha una crítica, ara estic canviant una mica l'ordre de les coses, però hi ha una crítica molt interessant del llibre del Corazón de Acecho i també del primer llibre de Jesús Massip, de l'Arbó a l'avantguàrdia espanyola en aquell moment, que és el bateig literari de Vergés. I l'Arbó, Ironies de la vida, li diu a Vergés que estava molt bé, que ha llegit molt, però que el drink és de la poesia castellana, de l'Arbó, l'Arbó que s'havia passat al castellà, cosa curiosa deia, per això deia la part de la ironia, però és el seu bateig literari. El seu primer bateig literari, perquè com que parlarem de conversions i no sé què, hi haurà un segon bateig. L'Eclipse de Sol, que ja n'he parlat abans, és una novel·la, és a dir, una novel·la curta, que es va presentar a un concurs, això tampoc ho havia llegit mai, ho he descobert remenant l'hemeroteca. Es va presentar un concurs de novel·la breu de l'any 1956, hi ha gent al públic que fa que sí, per tant, potser sí hi ha alguna cosa, però m'agrada que al jurat del concurs, dic, hi havia l'Arbó, hi havia, no em vull equivocar de noms, perquè això només faltaria, per tant ho busco. Mare de Déu, si en tinc de pàgines. No ho llegiré tot, que si no, no vull aplanar ningú, però, en fi, hi havia l'Arbó, hi havia Manolo Pérez, hi havia Néstor Luján, ho dic de memòria, hi havia tot de gent. Va guanyar, este premi el va guanyar un tal Bartolomé Martorell, si algú sap qui és, no sé, però no hi ha rastre ni del llibre que va publicar, es deia El contrabando, la mujer y el mar, un llibre que no s'havia publicat, tot i que era un sine qua non del concurs. Vergés va quedar finalista. Hi havia un segon premi i ell va quedar finalista. Tot i així, segurament va ser l'únic que es va publicar. A l'Azuda, que era l'altra gran revista, juntament amb Géminis, el tercer element que tenim en pantalla, del qual no parlaré perquè se n'ha dit tantes coses i també que no caldria. Però, en fi, això el que vull dir és que ell ho va recuperar, ho va publicar a l'Azuda. Ja he dit abans, no tenia previst dir-ho, però ha sortit això que dèiem, que al final de Eclipse de Sol fa la cosa de jugar a les notes, jugar a la cosa que està en d'ell, no? Per tant, la trajectòria literària de Vergés, que comença en castellà per raons òbvies, tampoc no cal insistir-hi perquè és prou transparent. És una trajectòria en castellà, a Géminis, en poesia i en novel·la. Primer, la poesia, òbviament, perquè per a un autor com Vergés, la literatura és la poesia. Per tant, primer de tot cal fer els versos, que és Corazón en Acecho, en va publicant més, alguns a Géminis, alguns, per exemple, a programes de les festes de la cinta. També ho he descobert mirant la vostra magnífica hemeroteca online. En fi, que hi ha tot de textos, alguns mai més recopilats ni mai més revisitats, potser, que donen molt la cosa de l'època. Després ell s'imposa un silenci, després de Géminis, vull dir, tot i que sí que fa tres o quatre coses que estan molt bé, però que són potser circumstancials. Tornem a l'Arbó, crec que ja se'n va parlar, anava a dir famosa, clar, han passat molts anys, no sé. Una polèmica que hi va haver dels castells. Arbó era en postí, aleshores algú ha volgut llegir que era una crítica que va fer d'uns cartells de turisme que promocionaven el que després seria el Parador. Ell deia que de castells a Tortosa no n'hi havia, que allò era 4 pedres i en fi, això va coure i hi va haver una forta polèmica. Hi van entrar Jesús Massip, hi va entrar gent de turisme, i va ser un ping-pong a la premsa. Vergés hi entra una miqueta més tard, en un article a La Voz del Bajo Ebro que es diu Cartells i Castells, que segurament és un dels escrits més combatius de Vergés. Vergés estava rebel·lant contra el padrí en aquell moment, que era l'Arbó. Sempre el va respectar, però aquí sí que va haver la cosa de posar-se en el castell de Tortosa. Aleshores, durant tots aquests anys, escriu poc, participa en un número esplèndid de Serrador de 1965, dedicat a les Terres de l'Ebre, un monogràfic que ja escriu gent molt important, Artur Bledi de Zumbila, Manolo Pérez Bonfill, Jesús Massip, Vergés. I ell se dedica a estudiar la cultura tortosina des del 1939, és a dir, li toca la part pitjor, perquè Bledi de Zumbila fa l'anterior al 39.
fa un elogi de Despuig l'any 67, diria, ho dic de memòria, i fa encara una cosa molt interessant que no he trobat, no està de moment, que és una resposta a una carta de Manolo Pérez en què donava, i uso perquè m'agrada la paraula que fa servir, la benvinguda als conversos a la causa catalana, és a dir, a escriure en català. La cosa del lèxic religiós l'aniré usant perquè m'és productiva. Per tant, va escrivint, però va escrivint poc. La cruïlla concreta, que hi he anat avançant, és però una cruïlla que podria semblar molt prosaica, una cosa molt anecdòtica, però no ho era, sobretot posada en context. 23 d'abril de 1976 surt al carrer el primer número del diari Avui. El diari Avui era el primer diari, vull dir, de periodicitat diària, hi havia revistes, però diari que es publica en català des del 1939. Investigant vaig descobrir que a Andorra, un parell de setmanes abans, s'havia començat a publicar un diari en català, però clar, no és la mateixa cosa, no? Vergés explica a l'article que em fa de base una caiguda de cavall, una conversió, Diu, poso Déu per testimoni del que ara vaig a dir. El dia que aparegui el primer número del diari Avui, despertàvem d'una nit inacabable, vaig escriure un llarg poema que, malauradament, després vaig cremar. Bé, un fet tan poc líric com l'aparició d'un periòdic fou la meva musa inspiradora. Això, a França o a Espanya no ho entendrien. I a partir d'aquell moment vaig començar a escriure versos. Quan a la poesia, perdoneu la immodèstia, jo ja sabia un poc de què anava la cosa, el que hem de veure. Quant a la llengua, aquesta era imperfecta i pobra, i potser encara ho sigui. El cas és que vaig confegir allò que en diuen un recull de poemes i el vaig presentar al Premi Carles Rió. Resultat, un vot. Després ho veurem. Refet el llibre, vaig enviar-lo al poeta Pere Quart. L'esmento ara i l'aniré esmentant. Pere Quart, solemnial i afectuós, va contestar-me amb una carta preciosa que, per pudicícia meva i impudicícia meva, adverteixo, tan sols coneixen, vull dir perquè l'ensenyaré, tan sols coneixen la família i alguns amics íntims. M'imposa tindre la família a primera fila, però ara revelaré un secret, no per via de Vergés, sinó per via de Joan Oliver, Pere Quart. Tot això dringa sona a relat de conversió, no? Relat de renaixença, una paraula que havia fet servir, que ell havia aplicat, per cert, als benvinguts, als que havien vingut a la causa catalana a la primera transició. Per tant, és una paraula que faig servir conscientment, Però és que, a més, també pel tipus de relat. No vull menystenir la premsa, però és cert que costa, és un relat sorprenent, com a mínim, no? De decidir, d'apostar per la poesia llegint un diari. Sí que és veritat que els diaris, per exemple, el primer número és molt ric, hi ha un article, per exemple, de Pere Quart, però vull dir que sorprèn, o a mi em va sorprendre. Però això és com una mena de confessió que es fa ell, i per tant a la confessió no hauria de ser veritat o mentida, però sobretot és important en tant que confessió. Una cosa que els lingüistes diuen que és un acte performatiu, no? Que es consuma en el fet de dir-se. En fi, ara això no té tanta importància, perquè el que m'interessa és potser el contingut. Fa un recordatori, com hem vist al fragment citat, de la trajectòria literària, ja n'hem parlat, de l'Arbó, ja ha sortit. Sí que, ara que sí que tinc aquí la citació, per acabar-ho, dic que va dir exactament l'Arbó dels primers llibres, o el primer llibre de poesia de Vergés. Diu, pese a las influencias extrañas, sobre todo Lorca, Miguel Hernández, se percibía ya un acento personal. Hay mucha inseguridad, sí. Y alguna torpeza en otros poemas, como por ejemplo en sus interrogantes de niño ante el misterio. Pero siempre tendrá en tales temas la disculpa de su juventud. D'aquí ve la cosa que pot ser. Arbó veu les costures, veu una mica, en fi, no? Traspuava, no? Allò, traspuava poetes en castellà. De la part de Gemini ja hem parlat. Vale. És que em vull ajustar el temps, no voldria allargar-me. Molt bé. Ell explica en altres textos que durant estos llargs 20-25 anys ell s'ha de fer un itinerari alternatiu. El seu mètode consisteix a llegir tota la poesia catalana sistemàticament,
i agafant el Pompeu Fabra com a llibre de capçalera, és a dir, el diccionari i els poetes, per fer-se un itinerari. Refer-se poeta i fer-se una llengua, òbviament, ho necessita. A mi em sembla també que segurament, i això jo crec que s'hauria d'analitzar la llum de l'ombra rogenca, segurament també va fer-se un cert itinerari, es va fer un cert corpus, es va fer una certa cosa, escoltant música de la nova cançó. Això és una cosa absolutament intuïtiva que jo no puc demostrar, però que la cosa sí, o també diria de la música així, penso en cançons de Bob Dylan de 8 minuts, vull dir, la cosa riu, cançó... Segurament també hi ha alguna cosa. No sé si de Bob Dylan, però de la nova cançó tampoc. Ho dic perquè em parla en algun moment, però potser no. Era una hipòtesi que podem descartar fàcilment, eh? En fi, ell acaba fent tabula rasa, sí, de l'obra en castellà, i també tabula rasa, ho acabem de llegir, el primer poema que va anar al foc. Ja ho hem dit, vaig escriure un llarg poema que malauradament després vaig cremar. Als 45 anys de la meva vida, 20 anys sense fer versos, va néixer el primer poema del llibre que us envio. Això li diu Vergés a Joan Oliver en una carta que li envia, una carta que no he tingut a les mans, que potser es conserva a l'arxiu de Vergés. Jo he consultat l'arxiu de Joan Oliver, per això ho tinc, però no el de Vergés, per tant, potser existeix. En tot cas, ell la reprodueix a l'article. Aleshores, si és exactament això o no li va enviar a Joan Oliver, no ho sabem. No és important, però en tot cas és la correspondència, no?, el que a mi m'està servint de base ara mateix. Això li explica a Pere IV, perquè Vergés té la sensació de fracàs després d'haver-se presentat al Carles Riba l'any 1976 per primera vegada, perquè ja s'havia presentat, per tant, abans del 1981 i el 76. Sí, això són un parell de cartes de Vergés que es conserven a Sabadell, a l'arxiu històric, al fons Joan Oliver, Pere IV, la firma tan característica d'ell, el timbre del paper de carta, etc. En fi, tot el que diré a partir d'ara és perquè ahir algú preguntava com se'n diu d'allò de treure els morts de les fosses? Algú va ser ahir, que sí? La paraula és exhumar, i jo he exhumat ara unes cartes que em serviran, i uns poemes, aviso, i uns poemes que crec que poden ser molt interessants, i que són el nucli, sé que he digredit, però la idea era arribar aquí. En fi, que ell fa saó durant 20 anys, fa saó de les lectures, fa saó de la llengua, i tot això és un dels temes que s'aborden a la correspondència. La correspondència està formada, la conservada a Sabadell, per 5 cartes, 4 de Vergés i una de Joan Oliver, Pere IV. I un mecanoscrit de poemes en parlo, però la de... Bé, després m'hi referiré. Volia dir simplement que la de Joan Oliver és un esborrany. Vull dir, és perquè hi ha tot de coses a mà. Aleshores, l'original entenc que és la que es va enviar a Vergés, però, en fi. Jo he tingut, segurament, si no fos per això... Això també demostra una cosa, crec, que la carta que li va enviar a Vergés era important, perquè se la va guardar. Perquè normalment una carta, sobretot a l'època feta a màquina, es perdia. Aleshores, si se la va guardar, crec que és simptomàtic. Ja ho veurem. Això, dic que fa tabula rasa, i ell sent que la manera de legitimar-se, la manera de fer una entrada de cabell sicilià que deia Mercè Rodoreda Anna Múria en una carta, faig així perquè senyalo Sam Abrams, que ha citat Anna Múria. Com diu, no? Faré una entrada a la literatura catalana de cavall sicilià, cito de memòria, Sam, si m'equivoco, etc. No? Però és una carta que s'ha citat i que és... Ell, diguem-ne que el seu pla autorial és això, començar per dalt. Carles Riba, el Premi Carles Riba era el premi més, i segurament és, el premi de poesia més rellevant, més important. Per tant, ell vol començar, com diu aquell, la casa per la taulada. La primera vegada no va poder ser. La primera vegada ell va presentar uns poemes que he descobert que es deien Cant i desencant. Això és l'acte, les votacions del Premi Carles Riba, edició 1976. Vergés diu, sí, jo m'hi vaig presentar una vegada l'any 76, crec que va guanyar una dona. La dona era Maria Mercè Marçal, Cau de Lluna, Premi Carles Riba, 1976. No era una dona qualsevol, per cert. En fi, a la mateixa convocatòria s'hi presenta Vergés. Aquell Vergés que el 23 d'abril
havia començat a escriure en català. Ho dic perquè les bases, les he consultat, les bases diuen que el 30 d'octubre del 1976 s'havien d'enviar els originals. Per tant, Vergés fa una primera ombra rogenca de la lloba en 3 mesos. Bueno, en 3 mesos no, potser una mica més, però molt pocs mesos. Dic que és una ombra rogenca de la lloba perquè abans parlàvem de reciclatge i Vergés recicla els seus versos de l'època, diguem-ne, dels anys 70, que acabaran tots no, molts abocats a l'ombra rogenca. En fi, el que vull dir és que hi ha una primera tentativa de començar per dalt, que és l'any 1976. No té... Tampoc està tan mal. Això és una part, simplement la part que hi ha el nom de Vergés, potser hi ha 60 obres. No està tan malament, tenint en compte que el silenci de l'unicorn de Josep Vergés no té cap vot, és a dir, tampoc és que estigués tan malament. Però no va guanyar, òbviament. Va guanyar Maria Mercè Marçal. Tot això li explica a Oliver, ho explica després a l'article publicat l'any 1993, que dic que és una mina immensa, i també li envia, li explica a Oliver, li explica que després del fracàs ho torna a intentar, que ell vol escriure poesia, i ja està preparant un llibre. Això no ho diu textualment perquè no he pogut llegir la carta, però ho deduïm del que li va enviar. Diu, nous poemes per al llibre d'aire són les paraules. És un mecanoscrit de 17 pàgines en què hi ha 10 poemes. N'hi ha més de poemes, n'hi ha d'haver més, perquè ell li diu, en algun moment, o li diu Oliver, en un poema anterior, per tant n'hi ha d'haver més. Molts dels poemes van acabar a l'ombra, transformats, però això és l'arqueologia de l'ombra, la que ara mateix tinc més reculada, no? Un poema, per exemple, que es diu Arbre genealògic, que no va passar com a tal a cap recull, però que ja conté versos que sí. Després, molt ràpidament, ne posaré uns quants exemples. Per tant, això, per cert, és de 1977, l'any 1977 Vergés està començant o reconstruint el que serà més tard l'ombra rogenca de la lloba, que havia tingut una primera forma, com dic, sota el nom Cant i desencant, i que encara, i això ho sabem per una de les notes de l'ombra rogenca de la lloba, en un moment determinat s'havia dit ses blanes mans los forts diamant pasten, un decasíl·lab, que ahir parlant dels decasíl·labs, d'Ausiàs Marc. Això diu Remus en una de les notes. Per tant, estem descobrint una mica el que els francesos en diuen el dossier genètic. Sí? Jo és que sóc filòleg, aleshores a mi això d'anar als papers, això m'agrada. Diu perquè Nicolau Dols deia, jo sóc lingüista, aquí cadascú, la neura que té, a mi la meva neura és anar a mirar papers i això. Per tant, tenim una mica el recorregut extern. Després anirem una mica al recorregut intern. Sobre ses blanes mans los forts diamants pasten, textualment Remus a l'ombra rogenca de la lloba diu, no és casual que el poema comenci d'aquesta manera. Això és la primera nota. Per tant, jo sóc aquell que en dic Ròmul Romà. Per tant, és la dona d'entrada, l'origen. Donada la fascinació de l'enorme poeta de Gandia, Ausiàs Marc, sempre exercí en Ròmul. Aquest efecte, en efecte, havia escrit ja un altre llibre de versos, manllevant per al títol aquell pensament d'Ausiàs Marc. Ses blanes mans, los forts diamants pasten, que com dic és un títol provisional igual que ho és d'aire són les paraules, un vers de Safo, en teoria, dic en teoria perquè Vergés fa això de l'apòcrif contínuament, sí, Stefan Zweig, una tal no sé què Cindy que surt a Llir entre cats que no existeix, no? Que és aquella citació que s'ha dit tant que perquè una persona, en definitiva, no la vull citar malament, però segur que molts ja sabeu quina és. En fi, que Vergés s'inventava citacions. El que vull dir, Sílvia, que fas cara de desconcert, no m'estranya, és que una persona es pot permetre, ho dic parafrasejo ara, que una persona es pot permetre el luxe de no reivindicar la pàtria quan ja ho té tot fet. Sí? D'un llibre que es diu, en teoria, The Yolk. Una cosa que és, en fi, que no existeix. Sí? Sindhi, per cert, és una llengua del Pakistan. És una cosa reivindicativa, sí? És un apòcrif, s'ho va inventar. No sé si va inventar el vers de Safo perquè no he remenat tant, però és un vers, volia dir, i mirava Joan Todó perquè surt a Circe, a la biografia Circe. Per tant, allò que dèiem de reciclar, no pot ser el llibre un títol del llibre? Bueno, sortirà Circe, que ja està bé. I hem vist que en aquell 76 Cant i desencant rep un vot, m'hi refereixo perquè volia dir que al jurat hi havia Albert Manent,
Albert Manent, per cert, que va perdre el Premi Josep Pla. Sí, 1900, sí, va perdre el Premi Josep Pla de 1986 perquè va guanyar Vergés. Ell presentava... Hi havia Albert Manent, Josep Maria Llompart. Llompart és superimportant per a la trajectòria també de Vergés. Francesc Vallverdú, Jordi Sarsanedas, Josep Pedreira, que era el secretari. En fi, torno a l'itinerari, diguem-ne, tal com l'explica Vergés. I diu, i jo, com sol passar, em vaig quedar una mica amarg. S'està referint a no guanyar el Riba. Però no per una enrabiada de noi malcriat, que jo ja no tinc 15 anys, ni per un desenganyat desig de glòria, en la qual rotundament no hi crec. Pensem en aquell sonet de Lliri entre cards. Vull dir, en suma, que em van venir ganes de tirar el barret al foc, per això ho deia abans. I quin poeta es perd el món, pensava jo com Neró, però sense tocar la lira, perquè no he tocat mai la lira ni cap instrument, ni en tinc per un narcís emmirallat. I porto això de la poesia gairebé com una malaltia secreta, que escric versos només ho saben a hores d'ara els membres del jurat, la gent que acabo de citar, i cal pensar que és una colla de bona gent. Una colla de bona gent, però, en el fons, un auditori ben poc estimulat. Ell ho va repetir moltes vegades, i és que el meu propòsit havia estat sempre guanyar el Riba. I hem vist que era una estratègia autorial curiosa, a la qual s'ha referit, per exemple, Sam Abrams en algun escrit, i que, en fi, en qui pensa Vergés per apadrinar-se, per tornar-se a batejar literàriament? Pensa en Joan Oliver, Pere IV, sí? Una figura, crec, molt coneguda ara i sobretot del seu moment. Per exemple, el poeta de les Corrades d'exili, vull dir que era una persona, un referent cívic. I és un referent literari també, no cal pensar sinó en Antologia dels poetes més estimats de l'oncle per a un ànima trista, que diu: no em toqueu Carles Riba i Pere IV, que els tinc en una fornícula de l'ànima, sempre amb un pom fidel de flors boscanes. Sí, és un dels pilars. Pere IV era un tòtem, era una figura central. A qui hauria pogut escriure si no Vergés, podríem pensar? Potser hauria pogut escriure a Vicent Andrés Estellés, que de fet és un autor també molt important per a la seva trajectòria, però sabem, per un pròleg que va fer una miqueta més tard, l'any 1982, sabem que Estellés i Vergés no es coneixen. No es van, si més no aquell any, no sé si consta, però sembla que no es van conèixer. Per tant, i potser no era el model que ell li era més productiu. Hauria pogut escriure a un Brossa, a un Vinyoli, a un Foix, que són admirats per Vergés i reivindicats, però potser no era ben bé el que ell volia fer en aquell moment. Perquè, ja ho sabeu, Pere IV, el nom com a poeta de Joan Oliver, era mordaç, era irònic, era satíric, i també li agradava molt fixar-se en la realitat, no? Té un poemari que es diu Circumstàncies, que fa molt això d'estirar la cosa històrica, l'anècdota real, si és que això és alguna cosa, cosa que fa Vergés, explota, no?, tot sovint. Per tant, Pere IV, poeta cívic, compromès, un tòtem, tic, era la figura potser idònia. I a més, va tindre sort perquè Pere IV, com veurem tot seguit, va respondre molt positivament a la proposta de Vergés. La carta famosa, per cert, de Pere IV Joan Oliver és la que veieu en pantalla. I si deia esborrany és perquè, com veieu, hi ha un paràgraf repetit, hi ha parts cancel·lades per la màquina d'escriure, hi ha anotacions manuscrites, en llapis, per tant. I insisteixo perquè crec que és una idea important, o que a mi m'ho sembla. Si Pere IV, Joan Oliver, se la va guardar a l'arxiu com a esborrany en una època en què no es feien còpies de les cartes, sinó era paper seva, i no és paper seva, és perquè era important. A veure, és que no voldria ensenyar poemes de coses i hi ha molta teca i no em voldria passar. En fi, el padrinatge, sí, i el té. Pere IV respon positivament, respon amb molt d'entusiasme a la proposta de Vergés. El segon padrinatge, hem vist que el primer padrí havia sigut Albó. I Vicente Aleixandre i Jorge Guillén, per cert, que no són noms menors. Però, en fi, era l'època que Vergés havia deixat endarrere. Pere IV li fa d'Aristarc, Aristarc, confident literari triat. I, de fet, Vergés més endavant, ell mateix serà Aristarc,
de poetes, sobretot de l'Ebre, no? Això es pot veure molt clarament als pròlegs que s'han recollit en un llibre en què ell explica o ell demostra com havia sigut un far, un referent, no? Igual que a Maragall ja anaven els poetes de principis del segle XX a casa ja a Plaça Molina a ensenyar-li els versos, molts poetes de l'Ebre anaven a la simpàtica al xalet a portar-li els versos perquè buscaven un padrí. I el padrí, clarament, a l'època, ja aquí, era Vergés. Per tant, també la cosa de Maragall la dic per la cosa cívica. Un Maragall que fa el cant de la senyera, no? Perquè li demanen. Vergés fa pròlegs per a tot de coses. Coses molt diverses. Si aneu a buscar el llibre podreu saber de quines, i així faig una mica de... creo una certa expectativa. En fi, els poemes que envia. Vaig ràpid, però alguns sonaran. 10 poemes envia, dic, al manuscrit, al mecanoscrit, que es diu D'aire són les paraules. Arbre genealògic, poca cosa passa a poemes. L'amor que move el sole e l'altre stelle, del Dante, que és un vers que se cita a l'ombra. Suïcida de 16 anys, n'aprofita alguns versos. Cançó dels oficis, l'aprofita sencera, sí. Cançó dels amants, hi ha alguna cosa. Cançó de trova, irreals octaves reials. Balada dels proverbis, el primer poema en català de Vergés dels anys 50, però és una traducció de Villon. Molt fan de la cosa que diu Francesc Todó, que els traductors de Villon són tots de Tortosa, cosa curiosa. Al català dic, homenatge des d'Europa a Angela Davis, que això passarà transformat a ser Black Panthers, i Because I Do Not Hope to Turn Again, que també es transforma en altres coses. Hi ha un grup dels poemes que passen, mutatis mutandis, a l'ombra rosenca de la lloba, alguns íntegres, ja ho hem vist. Cançó dels oficis o la balada dels proverbis. Hi ha un segon grup que són els descartats o refets en altres llibres. Les irreals octaves reials és una forma molt, molt, molt remota del sonet cibernètic, aquell poema en què s'inventa 13 paraules, perquè són 13 els versos, exceptuant l'últim, en què hi ha paraules inventades. Aquí, la cosa, se li deixata una mica i n'hi ha 42. Per tant, la idea és la mateixa, però... o, per exemple, homenatge, ja ho he dit, des d'Europa a Angela Davis, és una forma molt, molt remota també del sonet Black Panthers, de Lliri entre cars del 88, i que, per cert, abans havia sortit a Reduccions, la revista de Vic, de poesia, en un número del 85. I Because I Do Not Hope to Turn Again és un dels... quan Vergés diu i no espero tornar mai més aquí, tot allò, diguem-ne, o una part ve d'aquí. Coses. A l'esquerra tenim la forma, diguem-ne, del mecanoscrit que envia a Pere IV, sí, del poema que es diu L'amor que move el sole e l'altre stelle, i a la dreta tenim tal com va acabar sent a l'ombra. Hi ha molts versos, com veiem, transformats, però n'hi ha de complets, coses que salten a la vista. A l'esquerra tenim una combinació d'hexasíl·labs i de decasíl·labs. A la dreta només tenim decasíl·labs. Hi ha molta més concentració. Coses que ocupen 3 estrofes, a la dreta n'és una. Hi ha un guany, certament, hi ha un guany. Hi ha una reflexió, hi ha una refeta. N'hi ha més exemples. Per exemple, sense sortir del mateix fragment de l'ombra, veiem com aprofita del suïcida de 16 anys, que és un poema que la majoria no es va recuperar. Tenim aquells versos tan bonics, no? Per exemple, sia com sia, sempre té la mort, una agra olor de crisantens marcits, que passa tal qual, ho veieu? Passa tal qual a l'ombra. Per tant, a mi em sembla interessant entrar al laboratori del poeta, que deia ahir Nicolau Dols, perquè, en fi, és una mina això, és una mina. Considero que és molt interessant d'analitzar. No ho faré, no ho estic fent aprofundidament perquè no acabaríem mai més, però, en fi. Evidentment, s'ha de llegir la carta que va enviar Pere IV, Joan Oliver, a Vergés. I la llegiré in extenso, completa, perquè, en fi, és un bateig d'aquells de luxe.
Us ho vull dir sense preàmbuls. La poso de fons, però no es veu gaire bé, no? Us ho vull dir sense preàmbuls. Quin got sobtat! Quina sorpresa benigna m'heu ofert amb la vostra lletra i els vostres versos. Com qui guanya la certesa d'haver trobat un germà, sentiments, pensaments, angoixes, que són la sang de la ment o de l'ànima. M'heu assaltat des de lluny, però no, la distància és mínima. Us he escoltat com si em parléssiu en veu baixa, tots dos asseguts al sofà de l'amistat, i accepto amb resignació els vostres elogis, perquè un germà no pas fruit de l'atzar, sinó de la coneixença no enganya mai. Quant als vostres versos, què us en puc dir? Formalment reflecteixen l'amor de la paraula, del llenguatge, un sentit afinat del ritme i de les proporcions en l'armadura del poema, una mesura sempre justa, embridada en l'adjectivació i les imatges, en les figures de dicció, és a dir, una consciència poètica. Quant al contingut, a les idees, hi descobreixo un lirisme no pas exquisit, sinó saborós, unes concordances entre el jo i els altres, ni pedantisme ni narcisisme, entre els valors categòrics i els circumstancials, entre les memòries, ara en diuen vivències, i els esdeveniments en curs, entre les esperances i les recances, i l'amor, l'aigua, i els fruits de la terra, i el pas i el pes del temps, però tot poc o molt afectat per un corrent d'escepticisme que mai no arriba al sarcasme, revelació, en suma, d'un poeta llaurat pels treballs i els dies. Amor també de les paraules vives i límpides. Sobre això subscric de grat el que en dieu a la vostra carta. Guerra a les paraules, cometes, posa Oliver, gelades com un cuc i críptiques i fosques, que això ha de vindre clarament de la carta, i de fet surt a la carta de l'article de 93. Torno a Pere IV, a Joan Oliver. Amb tot, penseu, estimat amic, que jo no sóc un crític, sinó un devot servidor de la poesia i un lector sempre esperançat de poesia. Ara bé, s'escau també que sóc el director d'una col·lecció de poesia i, com a tal, només us vull i us puc dir una cosa. Em plauria publicar un recull de poemes vostres. Això no obstant, l'acompliment d'aquest desig no depèn exclusivament de la meva voluntat. Vivim temps de crisi i el negoci del llibre es troba greument amenaçat. Ara la política ho envaeix tot i aquest fet comporta una reculada en els afers de cultura. És un fenomen que ja es va produir a l'adveniment de l'autonomia, després de la dictadura del general Primo. Simultàniament, la inflació encareix incessantment el llibre. Us dic tot això perquè tot plegat determina una restricció en els programes editorials. Els gerents estan atemorits. Sa com ja us dic, estimo possible l'edició d'un llibre vostre, però no abans de mig any. Un cop hagin vist la llum, els 4 que ara tenim en preparació. El meu projecte és el següent. Vos prepareu amb calma un recull de la vostra obra. La base serien els poemes que m'heu enviat. Escriviu coses noves. Com em plauria que això us encoratgés a completar un total de 25 o 30 poemes. Fora bo que l'original m'arribés a finals d'aquest any, i aleshores jo faria tot el possible per col·locar-lo al programa. Una seguretat no us la dono, perquè depèn de circumstàncies que ara no puc preveure, però sí una probabilitat gens desdenyable. Ara només cal que l'afer us interessi. A mi m'interessa de debò. Més encara, això ho tinc en negreta, més encara, penso que tinc el deure moral de donar a conèixer la vostra poesia als catalans que estimem aquest art. I aquest deure el sento més intensament, perquè es tracta d'un poeta de Tortosa, aquesta regió catalana tan especial i tan revessa. Revessa a causa de la seva peculiaríssima personalitat. Aquí una paraula il·legible em fa una ràbia immensa, però hi ha una paraula il·legible. Geogràfiques i històriques, i també de la desatenció i la indiferència que ha sofert per part dels altres catalans. Estimat Gerard Vergés, vos teniu la paraula. Si acceptada la meva invitació i preparat el llibre i la meva voluntat no reeixís a realitzar el projecte, no hauríeu pas perdut el temps. No dubto que, en el pitjor dels casos, l'edició del llibre s'oferiria només un ajornament. Per sort vostra podeu esperar. Ho va fer. Us trobeu en la força de l'edat i en la vostra vocació. Dic que es va esperar, va madurar, va macerar i la cosa va acabar sent l'ombra. L'any 1986, una entrevista també molt interessant, a Canigó, una de vosaltres surt a la foto, en un barco, ja la recuperareu, és una foto molt xula per cert. Aquell any, a Canigó diu, ell, referint-se a Joan Oliver Pere IV, em va escriure una carta molt afectuosa i encoratjadora, i vaig pensar, ja anem bé.
certament, li havia dit que tenia el deure moral de donar a conèixer la seva obra. Després, a l'epistolari hi ha un silenci expert, n'hi devia haver més. Són coses puntuals les que queden. Una és molt graciosa, hi ha un poema de Nadal, sí, el que teniu a la dreta és un poema de Nadal, del 79, que ho feia Foix, no?, que enviava poemes de Nadal. Certament, no?, a la llum dels consells de Pere IV i de la validació de Pere IV, Vergés envia, tira, que deien a l'època dels Jocs Florals, al Carles Riba, l'any 1981, i surt el que tots coneixem, que és l'ombra rogenca de la lloba. Em salta un fragment interessant, però crec que ja queda clara la cosa que ella explicava com havia construït el poema, no? Un poema construït a base de còpia de fragments, de retalls, de poemes que ja tenia, construïts a partir del pretext, del comentari i del poema. Ell va trobar la mise en escena, l'estratègia, que segurament va ser el que va seduir més, no?, el jurat. La resta, com dic, és coneguda. La nit de Santa Llúcia de 1981, a Terrassa, Gerard Vergés guanya el Premi Carles Riba en la 23a edició. No he trobat fotos de Vergés d'aquell dia perquè entenc que no hi va anar. No hi va anar. Li van telefonar. Si abans teníem un míser vot, sí, a la primera columna, ara tenim 4, 5, 5, 4, 3. Xavier Bru de Sala, un dels grans valedors, no? Això també ho diu Sam Abrams, i crec que el mateix Bru de Sala ho ha dit. Va fer el pròleg, per cert, de l'ombra. Revela en el pròleg, en què també es desdobla, que fins a la penúltima votació l'ombra rogenca havia rebut els mateixos vots que descripció d'un riu, de Miquel de Renzi. Miquel de Renzi és un poeta valencià que és paleontòleg, a banda de poeta, vull dir, que és graciós, no?, que estigués entre dos homes de ciències i de lletres. Jo crec, i això ho apunto sense... és una intuïció que dèiem abans, que aquí també, quan en esta època, aquí Max Kanner i Vergés s'hauria de mirar una mica, perquè allà on va Max Kanner acaben amb Vergés, a l'avui. Per exemple, ho dic perquè també tenia moltes responsabilitats. Va fer un llibre Max Kanner l'any 92 dels Jocs Olímpics, i allà hi ha molts articles. Era una iniciativa de Max Kanner, no?, i articles a Nou Diari, per exemple, un diari no digitalitzat en què hi ha molta cosa. Miro la Irene, sé que no li toca a ella, però la complicitat de gent que mirem papers. En fi, abans hi ha una cosa que fa ell, que és l'any 1980, a Mostra de Poesia de Tortosa 1980, que va sortir una mica abans, uns mesos abans, per Sant Jordi del 81, i si ho esmento, a banda que té la cosa que és anterior a l'ombra, hi ha un vers que dona títol a un poema que es diu Em sembla recordar que era feliç, un vers que és de Pere IV. Els altres dos és un vers de Carner i un de, òbviament, les Tellers. Ara sí que acabo. Si algú vol acabar de llegir el credo, la paraula és credo perquè estem fent la cosa de la conversió, la caiguda del cavall de l'avui, etc. Si algú vol llegir el credo literari de Vergés, no en forma de vers, sinó en forma d'assaig, de prosa, etc., heu d'anar a l'itinerari de l'ombra rogenca de la lloba, de l'any 1993. Un article que, com veieu, m'ha servit de camí, de guia, per anar parlant d'una cruïlla. Un moment en què Vergés decideix, segons ho hem anat veient, si llançar el barret al foc o no. Veiem que qui li diu que no ha de llançar el barret al foc és Pere IV, jo no li veig allò de l'entrada del cavall sicilià, no sé si sicilià, però itàlic com a mínim ho és, no? Perquè Déu-n'hi-do. En tot cas, tornem als versos, tornem als assajos, tornem als articles de premsa, que n'hi ha tants i tants. Tornem sempre a Vergés. Si he triat la cruïlla que he triat, la del Vergés del 76, i si hem de fer cas a les paraules, que Vergés plegaria si no guanyava el Riba, potser si la carta de Joan Oliver no s'hagués arribat a escriure mai, potser Vergés hauria optat definitivament pel silenci. I avui no estaríem aquí celebrant l'obra, els versos, la literatura de Gerard Vergés i Príncep. Moltes gràcies.